Ni més ni menys que 18 gols a favor i cap en contra és la immaculada estadística que acumula Toni Amor en els seus 4 partits com a entrenador de la UD Eivissa. Ahir, nova victòria contra el Santanyí, precisament el club que va impugnar l'ascens dels eivissencs i que va acabar pujant per la fusió de la UD amb el Ciutat d'Eivissa. Cirio va obrir la llauna just abans del descans amb el seu 8è gol a la Lliga i Rafa Payan va sentenciar el segon temps. Els de Vila segueixen a 3 punts del líder Mallorca B i amb els mateixos punts que l'altre gran favorit al títol, el Poblense. Els dos Cartroia, això sí, varen patir a Son Cladera i només un golaç d'Aitor Pons a 10 minuts pel final va treure els seus de l'embús. 7a victòria consecutiva dels Poblers. La zona de play-off la tanca el Felanitx, que va guanyar el derbi a Capellera. Alberto Coll va avançar els visitants als 40 minuts i Julià Maimó va ampliar la renda un quart d'hora pel final. Castedo va marcar el ja insuficient 1-2 pel Manacor. Qui per pistonada és el Constància, que es va deixar 2 punts als Mercadal. I encara sort perquè els menorquins varen posar-se 2-0 amb gols d'Eliot i Huéscar. Però els inquers varen rescatar un punt en polèmica. Primer amb un gol fantasma de Xus Seco que l'àrbitre concedeix. I després el mateix Seco empata amb possible fora de joc. ¿Entra o no entra? No lo sé. Y el segundo no sé si es fuera de juego o no. Pero bueno, son dos condicionantes, dos situaciones que te jodes i te vas bastante jodida a casa. No ho sé, la veritat és que jo la primera no sé si és gol o no, ja me plega molt en fora, la línia no el dona, l'àrbit sí, és una interpretació seva. I a Eivissa el Sant Rafel va refer-se del 7-1 encaixat 48 hores abans a Sa Pobla amb un triomf convincent contra el Binissalem. Guti i Juanfran varen fer els gols blues. Nosotros, delante de nuestra afición y de nuestra gente, pues tenemos que lavarnos la cara después de lo del otro día. I a Son Ferriol, victòria amb un pèl de fortuna del Ferriolense contra el Cerverense. Tomàs Leal es va fer en pròpia porteria l'únic gol del partit.